vagi per endavant que nosaltres tenim un respecte absolut per l'Atlètic de Madrid i pels seus dirigents fins i tot tenim un apreci personal perquè fa molts anys que ens coneixem. A mi m'agradaria explicar com va anar tot, perquè al Barça vam fer una oferta a l'Atlètic de Madrid, de club a club. Aquesta oferta jo la vaig ratificar per una conversa telefònica personal que vaig tenir amb el Miguel Ángel Gil. Ell em va dir que no tenien la intenció de vendre perquè no tenien altra alternativa del Julián, i jo li vaig dir que, escolta, a nosaltres ens interessava i que respectàvem, evidentment, que no el volguéssim vendre, però si trobaven una alternativa dins d'aquest mercat d'estiu, que nosaltres estàvem amb interès aleshores quedar-nos el jugador o comprar el jugador. Dit això, vam pensar amb el Deco que davant de que no el venien, escolta, deixem-ho a stand-by perquè en principi no tenen alternativa i per tant no podem adquirir el jugador. Què ha passat? Que ens han arribat informacions al club de que l'Atlètic de Madrid està negociant amb altres clubs la venda del jugador. Clar, davant d'això que ens arriba, nosaltres en aquest sentit diem, home, estem encara presents amb la nostra proposta, amb la nostra oferta, perquè és Vox Populi que el jugador vol venir al Barça. I per tant, aquesta situació ha creat un enrenou que no és motivat per accions del Barça, és motivat perquè ens van dir que no venien i sembla ser, almenys pel que ens arriba a nosaltres, que estan intentant arribar a acords amb altres clubs. Aleshores, a través de persones de la nostra confiança, vam arribar a parlar amb l'Enrique Cerezo. L'Enrique Cerezo va fer aquelles declaracions més tard. Home, jo dir-li amb tots els respectes a l'Enrique, que me l'aprecio molt, que el Barça ha estat a l'alçada de les circumstàncies, que hem fet com fem amb altres clubs, ens va passar amb el Manchester City, hi ha hagut altres clubs que ens hem adreçat amb ells per si volien vendre algun jugador i ens han dit, mira, no venem, aleshores ho deixem estar, però en aquest cas hi ha unes circumstàncies especials que ens arriba informació que l'Atlètic de Madrid vol vendre el jugador a altres clubs i per això nosaltres, en aquest sentit al Barça, continuem presents i l'oferta que fem continua vigent fins a final del mandat pel cas que l'Atlètic de Madrid volgués vendre el jugador. I la veritat és que estem molt interessats en el jugador, ens agradaria que la nostra oferta fos acceptada i ho fem amb tots els respectes per l'Atlètic de Madrid i que sàpiguen que si estan en disposició de vendre dins d'aquest període del mercat d'estiu, que nosaltres estaríem disposats a comprar el jugador de conformitat amb l'oferta que els hem fet. Bé, el que succeirà és que el proper dijous, al vespre, en el partit contra l'Atlètic de Bilbao, hi haurà un acte d'exaltació de l'estelada. L'estelada, com bé sabeu, representa la forma de pensar de molts culers i catalans. De fet, jo diria que Espanya es defineix com un estat social i democràtic de dret, on la llibertat d'expressió està dins dels seus drets fonamentals de la Constitució espanyola, està recollit a la Constitució espanyola. I l'estelada, en aquest sentit, està en el marc de la llibertat d'expressió. L'estelada expressa els anhels de llibertat i la voluntat de ser lliures de molts culers i catalans. I per tant s'entén que s'ha de respectar perquè aquesta voluntat forma part de la llibertat d'expressió i a més que és una manera d'expressar-nos de forma pacífica i que no genera ni violència ni odi. S'ha de respectar l'estelada, sota el meu punt de vista, perquè representa, dic, els nostres anhels de llibertat, igual que s'han de respectar tots els altres símbols que expressen una determinada forma de pensar, sempre i quan sigui de manera pacífica, no violenta i que no generi odi. Bé, al Futbol Club Barcelona rebutgem i condemnem l'actuació desproporcionada i violenta dels policies nacionals que van agredir a un soci del Barça per portar l'estelada a la prèvia del partit de l'Elx. Dit això, el que vam fer és posar-nos a disposició del soci, del noi i de la seva família per tal d'ajudar-los amb el que calgui referent a aquesta qüestió.
i per tant el que el Barça demanem i confiem que aquesta actuació, ja dic, desproporcionada i violenta que es va produir per part d'uns policies nacionals, doncs un cop reconfirmats els fets, i les imatges són esfereïdores i molt clares, doncs un cop confirmats els fets doncs, tinguin el seu càstig i les seves sancions, el que correspongui en aquests casos. I amb la finalitat molt clara, i és que esperem i desitgem doncs, que amb el càstig corresponent i amb aquest acte d'exaltació de l'estelada que viurem a l'Spotify Camp Nou aquest dijous, doncs això ja serveixi d'un cop per sempre perquè els culers i els catalans puguem anar amb l'estelada sense que corri perill la nostra integritat física i que serveixi també per un cop per sempre que l'estelada no estigui estigmatitzada, que deixi d'estar estigmatitzada per les forces de seguretat i ordre públic de l'Estat. No, hem decidit des de la Junta Directiva, que tinc l'honor de presidir, que aquest acte no es farà, aquest acte que volíem fer de reconeixement en els jugadors del Barça que van guanyar el Mundial i que ens havia proposat la Federació Espanyola, perquè doncs, no es dona en el context i en l'entorn més apropiat o el moment més apropiat i per tant doncs, no el farem. Ho hem posat en comunicació de la Federació Espanyola i ho han entès perfectament i l'acte doncs, no es farà perquè entenem doncs, que el futbol ha de servir per unir i no per generar doncs, certs enfrontaments que jo crec que no convenen a ningú.